després d'un any de govern a la ciutat de Barcelona, doncs el que fem és passar del rescat social a un nou pacte social a la ciutat. Un pacte social que s'ha trencat des de dalt i que ha de ser reconstruït. Un pacte social per la cohesió social, un pacte social per l'ocupació més justa, un pacte social pel desenvolupament sostenible, per la innovació social, i això és el que estem fent avui, presentant una de les eines més potents que té l'Ajuntament de Barcelona, doncs, per intentar assolir aquests objectius. Aquest abordatge global, no només a nivell d'enfocament, sinó també de treball amb els diferents actors, ens ha de permetre això, crear un ecosistema socioeconòmic molt més robust al districte de Ciutat Vella, que respongui més a les necessitats dels veïns i les veïnes que hi viuen, però que també, i alhora també, que aconsegueixi que aquesta interacció i aquesta posada en comú i treball conjunt dels diferents actors faci també que per ells sigui més rendible, no?, la seva activitat econòmica.